necessari fer una primera posada en context d'aquest quan xerrant de custòdia del territori. És una eina, com dic, per arribar a la conservació. No és una cosa nova, no és una eina nova. Des del segle XIX que països anglosaxons estan treballant amb aquesta estratègia que bàsicament el que pretén és l'implicació de l'iniciativa privada en la conservació, i en aquest cas cap a l'any 2000 va ser quan se va traduir, diguéssim, Land Stewardship, que li deien en els països, que li diuen encara en els països anglosaxons. Se va agafar aquesta eina i se va traduir aquí a l'estat espanyol, concretament a Catalunya, que és on se va començar a treballar amb aquesta estratègia. Se va traduir com a custòdia del territori i ja l'any 2000 nosaltres vam participar en aquella declaració de Montesquieu que se va fer que va dur aquesta estratègia cap aquí, no? I nosaltres com a GOB ja vam participar-hi perquè veiem interessant aquesta figura. Bàsicament el que pretén és implicar propietaris, gestors i usuaris del territori en aquesta conservació que fins aleshores s'havia entès com una tasca de l'administració pública, no? Que l'administració delimitava, feia polítiques de conservació en determinats espais i la societat ho acceptava, no? I no neix com una estratègia per treure la feina a l'administració, sinó al revés, per complementar-la, perquè l'administració moltes vegades arriba a uns terrenys que després l'iniciativa privada pot arribar-ne d'altres, no? Per tant, és una complementarietat a les figures de protecció que puguin sortir per part de l'administració pública. És una més a més i al final cerca aquesta corresponsabilitat, no?, en la conservació del territori del nostre entorn. El GOB, quan varen conèixer aquesta estratègia, la varen veure molt interessant per aplicar-la cap aquí i a més aplicar-la en l'àmbit agrari, perquè ja feia uns quants anys que aquí també s'estava treballant, no?, amb el sector agrari i se veia una deriva que l'activitat agrària o s'intensificava o s'abandonava. I en aquest cas, tant l'intensificació de l'activitat agrària com l'abandó suposava una pèrdua de valors ambientals i de paisatge que, com a entitat ecologista que era el GOB, mos preocupava, no? I va ser en aquell moment quan se va decidir per el percentatge d'implicació que té el sector agrari i ramader de Menorca en la configuració i en, com comentava abans en Gabriel, no?, en el paisatge mosaic que té Menorca, treballar conjuntament amb els agents dels territoris, és a dir, pagesos i pageses que estan treballant al camp, se feia una tasca que havia de ser evident. Vull dir, en aquest cas, ecologistes i pageses s'havien de posar d'acord. En aquell moment, segurament, els principis van ser durs i molta gent no ho entenia o li posava impediments, no? No serà possible, no sortirà, no se podran fer aliances. I en aquest sentit, comentar que és cert que els inicis això van ser durs, però al final l'objectiu era comú. Vull dir, jo en alguns dels tallers que se van fer, sobretot en el principi, l'objectiu final era fixem-nos amb els objectius que tenim en comú i no en allò que ens separa per veure si podem avançar, no? I un dels objectius en comú era intentar cercar la sostenibilitat del sector agrari, la viabilitat del sector agrari, a la vegada que conservam els valors naturals i el territori de Menorca. Conservar aquest paisatge mosaic que comentava abans en Gabriel, que va ser tan significatiu a l'hora de declarar Menorca reserva de la biosfera, no?, que ha estat construït al llarg de la història de Menorca, que és fruit, abans quan ho comentava, no?, que el paisatge
mostres identitat del territori. Per tant, aquest valor del paisatge en mosaic és un dels valors que teníem en comú i que necessitàvem treballar perquè realment l'activitat fos viable econòmicament i no s'abandonés al camp o no s'intensifiqués. Un poc per posar en context. I han anat passant els anys, perquè ja estem al 2022 i des del primer moment, el 2004, van ser els primers acords que vam començar a signar. Ja fa uns quants anys que estem treballant conjuntament amb el sector agrari, no? I els objectius també han anat evolucionant, no? I ara ens trobem davant la necessitat de diversificar produccions agràries. Aquest objectiu ja el teníem des del principi de tot, per lo que comentàvem abans, d'aquesta especialització en ramaderia i sobretot ramaderia lletera. Era necessari posar noves eines, noves formacions, noves imaginació, com dèiem abans, no? per diversificar aquestes produccions, incorporar també noves tecnologies. Ara hi ha noves tecnologies que poden facilitar aquestes feines. Adaptar el sector agrari en el canvi climàtic, aquest objectiu sí que és un dels objectius que hem anat incorporant al cap a mesura que han anat passant els anys, no? Però és molt important perquè el canvi climàtic el tenim aquí, estem veient ja les repercussions que podem tenir o que estem tenint i que prendran. Per tant, hem d'anar treballant en aquesta adaptació, cobrir millor la demanda local. En aquest sentit, estem xerrant de com cobrim les necessitats alimentàries de la població, com reduïm aquesta dependència de l'exterior, que és tan significativa, recuperar la fertilitat del sòl, la biodiversitat i els recursos d'aigua. Són tres aspectes claus en la feina que fem conjuntament amb el sector agrari. Com comentava ara Anna, no? La necessitat aquesta de recuperar la fertilitat del sòl. Abans, quan comentàvem el paisatge de la fam, no? De terra prima, de molta roca, Clar, tal vegada ja de per si no és una gran terra fèrtil, però en les pràctiques que s'han anat fent durant els anys també se n'ha perdut molta. O, per exemple, abans que sortien les fotos aquestes de pèrdua de sòl fèrtil, no importa anar molt en fora, a les darreres inundacions hi havia fotos de Trabaluja, Cala Galdana, que semblava en xocolati, la mà. I era sòl fèrtil que estàvem perdent. Allò feia mal de veure tot el que se n'estava anant, no? Per tant, molt important aquest tema de regenerar el sòl i de treballar per fomentar més biodiversitat i treballar sobretot en recuperar recursos d'aigua, en aquest cas de pluvials. I després diferenciar els productes mitjançant la sostenibilitat ambiental, és a dir, donar-li el valor afegit de que s'estan fent unes pràctiques que tenen externalitats positives damunt del territori. En aquest sentit, nosaltres en el programa de custòdia agrària tenim com a tres aspectes que sí o sí creiem que han de ser necessaris. Un és el tema de la salut, és a dir, necessitam productes de qualitat, productes que no tinguin productes químics, que no tinguin plaguicides, que no tinguin insecticides, que no tinguin... que realment siguin saludables per les persones, però també productes que siguin saludables per la natura, és a dir, per nosaltres una producció ecològica ha d'anar íntimament lligada amb la gestió del territori que l'envolta. A vegades posam d'exemple les produccions de manduixes que hi ha a Huelva, de vall d'hivernacles, i que poden ser agricultura ecològica, però no sabem ni... Primer, a nivell de natura res, i a nivell d'explotació laboral, també segurament quines condicions laborals tenen aquesta gent. Per tant, quan xerrant d'agricultura ecològica, abans ho comentaven a Núria, tenir en compte la gent que hi ha darrere,
que pugui viure dignament del camp i que més enllà de no tirar aquests productes químics també tinguem un aspecte de cap a la conservació dels valors naturals i de la gent que hi ha darrere. I després de proximitat, és a dir, nosaltres el que promocionam és que els productes siguin els d'aquí, circuits curts de comercialització, perquè ens pot venir una pinya de Costa Rica ecològica, però per nosaltres perd el sentit que sigui de l'altra punta del món, no? Per tant, aquests 3 valors transversals que volem donar-los a la producció que surt de les finques amb acord de custòdia són aquests, els de salut, natura i proximitat. Aquí, tampoc m'hi estendré molt perquè en Gabriel, quan explicava tot el tema del paisatge en mosaic, ja ha fet aquest incís de que quan hi ha un paisatge en mosaic és molt favorable per tota la biodiversitat adherida, com més diversitat tenim de camps de cultius, de boscarrons, les parets seques són espectaculars aquí, com a reservoris de fauna i de biodiversitat, pol·linitzadors, etc. Molts valors naturals estan lligats en aquest paisatge en mosaic. A mesura que anem homogeneïtzant aquest paisatge, aquesta biodiversitat va desapareixent. I la homogeneïtzació del paisatge també passa quan s'abandona el camp. Abans comentaven, aquestes terres que ja no són tan productives i que donen molta més feina a l'hora de treballar-les, clar, s'abandonen i aquí és molt fàcil que els uastres surtin, a lo millor de cara a una persona, no sé, a nivell de paisatge que no mira res més, que no siguin els arbres, diuen que bé, un boscarró. Però clar, si ho miram a nivell global estem perdent valors. A cada tanca productiva que perdem i que hi creixen els uastres, estem perdent valors lligats a aquesta activitat agrària. Per tant, aquí se mostra una mica l'evolució a mesura que anem homogeneïtzant els cultius. I no perdre de vista tampoc el fet que, perquè per això posant que la conservació li va bé, una agricultura viable, una agricultura que realment estigui treballant la terra i estigui contribuint en aquestes teseles del mosaic, però que no sigui intensiva. Per això que dèiem, a mesura que s'intensifica, se perden aquests valors naturals. Però també és cert que a mesura que s'intensifica se perd la viabilitat i això aquí també ho hem vist. A mesura que s'intensifiquen, que hem de posar cultius de regadiu per poder donar de menjar a totes les vaques que han posat perquè, clar, en el seu moment davall el preu de la llet i posar més vaques per poder treure més beneficis, i és el gran engany, perquè al final el que estem fent és tenir tal vegada més ingressos però també més costos, perquè més despeses, perquè tenim aquestes vaques que necessitaran menjar més. I així com estem ara, jo crec que la situació actual ja posa en evidència aquesta relació, que a mesura que s'intensifica l'activitat, que s'augmenta la càrrega ramadera, els costos se disparen perquè al final tens més vaques que has d'alimentar, no tens prou terres i per tant s'han de comprar pinsos i els pinsos cada vegada són més cars i amb el tema del petroli cada vegada seran més cars i cada vegada el resultat final, el benefici al cap de l'any no és viable. Per tant, d'alguna manera, i ja s'està veient, les càrregues ramaderes estan davallant, ja fa uns quants anys que va davallant la càrrega ramadera perquè l'orientació que tenen les finques ramaderes és a reduir la càrrega per poder alimentar-les amb el terreny que tenen i reduir els insums que duim de fora.
Per tant, a mesura que les finques vagin reduint aquestes despeses que depenen, que han de venir de fora sí o sí, van guanyant viabilitat. Val? Per tant, això per d'alguna manera justificar que no qualsevol tipus d'agricultura funciona per la conservació dels valors naturals. I en aquest sentit trobam els acords de custòdia del territori, que són els acords que signam el GOP en les finques agràries, són acords voluntaris. Al final, el que vos deia, se basen en la confiança, se basen en que les dues parts estem segurs o estem convençuts de que l'objectiu que volem és mantenir aquesta activitat agrària viable i que a la vegada pugui ser beneficiosa per la fauna, la flora, el paisatge de Menorca, i intentant pactar tota una sèrie de pràctiques que tenen tant millores ambientals com beneficis econòmics. I en aquests acords, que al final són acords que adaptam a cada finca, vull dir, no hi ha un acord igual perquè cada finca té unes característiques diferents, no? Tenim unes, 40 mesures, ara ja, que el que feim és, depenent de la finca, de la gestió que se'n fa, s'impacten unes, s'impacten unes altres. És cert que hi ha, per exemple, unes mesures que són de gestió d'elements naturals, que aquestes són obligatòries per tothom, o el fet de no tirar herbicides, insecticides, també és per tothom. En aquest sentit, abans vos comentava, l'any 2004 se van signar els primers 4 acords, se va començar a treballar així una mica el programa en petitó i ara el 2022 tenim 35 acords. 2022 no surt perquè l'acord el vam signar ahir i ahir ja havia fet la presentació, però ahir ja vaig dir, vinga, el posarem que en tenim 35, no? En aquest sentit, no se tracta de fer acords per fer acords. Sabem que aquestes 35 finques s'han compromès a realitzar una sèrie de pràctiques, han decidit entrar dins la xarxa de finques que ara veureu, al final no és tant el que faci individualment cada una de les finques, sinó el que poden sumar totes i crear sinergies i sumar esforços a l'hora de proposar noves formacions o proposar noves accions a totes aquestes finques. Abans la Noemi comentava aquesta alimentació globalitzada, no? És molt fàcil anar a un supermercat i trobar-nos mandarines de Sud-àfrica o pomes de Xile quan és temporada de mandarines i de pomes a Menorca. Però el que s'ofereix a la població en general són productes que mos venen de l'altra punta del món. Clar, poden competir ara mateix, perquè potser d'aquí, i jo espero que en algun moment passi, no? D'aquí un any tal vegada no podríem dir això, però ara mateix poden competir per preu amb aquestes mandarines de Sud-àfrica i amb aquestes pomes de Xile? No. No, perquè ara mateix és el que té la població més accessible. Les polítiques que hi ha fins ara permeten que mos arribin aquestes pomes, que mos arribin aquestes mandarines que no comptabilitzen la petjada que tenen, no comptabilitzen tot el recorregut o l'impacte que té aquesta poma per arribar aquí. No? I clar, mos trobam que de vora hi ha unes pomes que són d'aquí, que són més cares i la gent no ho entén. Clar, jo crec que, i espero, en aquest cas sí que sóc optimista i crec que en aquest sentit n'aprendrem, però com sempre n'aprendrem quan mos ho trobem i no tinguem alternativa, és que al final amb la pujada del preu del petroli tots aquests productes no podran arribar a Menorca amb la facilitat que estan arribant ara. A no ser que a nivell més de polítiques europees o polítiques més amunt se decideixi subvencionar, seguint subvencionant en aquesta exportació que mos arribi aquí, que jo crec que això són les polítiques que han d'anar canviant, perquè és que no és sostenible.
un model alimentari que ha de recórrer quilòmetres i quilòmetres per arribar a un plat, no? Per tant, en aquest sentit, jo crec que el context també ens acabarà duent a que haurem de tornar a territorialitzar el nostre model alimentari. Ara mateix per preu no poden competir, per tant, ens hem de diferenciar d'alguna manera, i abans ho comentàvem, la diferenciació a nivell de que s'està fent bé, de que està contribuint en aquestes externalitats positives damunt del territori, damunt dels valors naturals, és un poc el que nosaltres creiem que la gent acabarà valorant. Aquí tampoc m'hi estendré, perquè demà en Francesc explicarà l'estudi de cadenes alimentàries, no? Però la gran dependència que tenim aquí a Menorca de productes alimentaris de l'exterior, en el darrer estudi que han fet ells, trobo que estem en un 16% de capacitat d'autoabastiment. Això vol dir que un 84% ens ve de fora i que tenim molta mancança en certs productes, abans se comentava, en horta, en fruita. Necessitàvem l'especialització que comentàvem, no? De que moltes terres, molta superfície agrària útil se dedica a farratgeres per alimentar el bestiar. Clar, és superfície que no dedicam a una alimentació humana. Per tant, aquesta orientació o reorientació de sector, sense que hagi de desaparèixer la ramaderia, jo també penso que una ramaderia ben gestionada és necessària aquí a Menorca, és necessària per la gestió territorial, però és necessària també per poder regenerar els sols, és necessària per les hortes, perquè al final aporten també els adobs. Per tant, hem de saber cercar l'equilibri, no?, entre la producció ramadera i la producció agrícola. Però és cert que hi ha molt de camp per recórrer. I abans comentava també que el tema de la proximitat per nosaltres és fonamental, no? A mesura que reduïm els quilòmetres o la distància del producte o del productor a la persona consumidora, fem que aquest producte sigui més just i més sostenible. I més just per al productor o productora i per al consumidor i consumidora. Perquè al final, quan xerram de circuits llargs, veiem que hi ha molta gent que s'ha de quedar una part del producte, una part del cost del producte. I clar, aquí el problema ve quan la producció és qui se queda la part més petita, no? Perquè s'ha de repartir molt. I aquí és on després productors i productores no poden viure dignament del camp perquè se'ls paga moltes vegades per davall del cost de producció. Per tant, a mesura que reduïm aquests circuits de comercialització, a mesura que ens apropam a qui està produint, el preu tant que cobra el productor o productora com el preu que paga el consumidor és més just. I bé, i entrant una mica en les línies estratègiques del programa, ara ja són unes quantes fotografies perquè ho vegeu, però les línies així bàsiques són increment de capital agrari productiu, aquí ve inclosa tota la part de fertilitat del sòl, d'augmentar fertilitat del sòl, de poder recuperar recursos com aigua. Després hi ha la conservació i recuperació ambiental, per nosaltres és fonamental, a mesura que anem treballant tota la producció agrària també miram sempre aquesta part de com estem influint en els valors naturals de les finques, promoció i diversificació de les produccions, capacitació, lideratge i reconeixement de les persones que estan treballant al camp, que abans ho comentava na Núria, no? S'ha de tenir molt present el capital humà que hi ha darrere d'aquestes produccions, quan demanem que l'alimentació pugui ser d'aquí, no? I guanyant sobirania alimentària hem de pensar qui està produint tots aquests aliments
I després s'implicació social, perquè la custòdia del territori, abans comentava, no? Cerca aquesta corresponsabilitat en la conservació i l'implicació social és fonamental a l'hora de poder transmetre aquests valors de l'agricultura. Benvinguts. Bé, algunes fotos perquè vegeu un poc més clar cada una de les línies. L'increment de capital agrari productiu, en aquest cas, com comentava Anna Digon, algunes de les pràctiques que sí que hem anat incorporant i que hem duit sobretot a l'hora per fer formacions, perquè la gent vegi i conegui, en aquest cas pràctiques regeneratives, ha estat una clau dels darrers anys que estem treballant, el tema del maneig dirigit, del pasturatge dirigit, per exemple, aquesta foto és d'una formació que vàrem fer a finals de l'any passat, que la vàrem fer al Gallarens, vull dir, són finques que són aquí. També estem fent pràctiques a diferents finques amb galliners mòbils, en aquest cas per moure les gallines, per producció d'ous. També en algunes finques hem posat en pràctica les corbes de nivell per captar aigua, i això ho hem fet sobretot a finques que tenen costers, tanques que tenen molta pendent i que normalment quan fa la gran ploguda tenen grans xargalls, per intentar redistribuir aquesta aigua, i la veritat és que no està anant malament, i de fet després, per exemple, en una d'elles ara estem treballant tot el tema de l'adob verd per poder anar regenerant i recuperar la productivitat en aquella tanca que ja se donava per perduda. I després també molta feina en tema de recuperació d'estructures que s'han anat perdent el seu ús, perdent del tot no, però per exemple els aljubs, tenim aljubs repartits pel camp moltíssims, però com que s'han deixat d'utilitzar, molts estan en estat d'abandó, alguns tenen pèrdues, etc. I el que fem és intentar recuperar-los, i a la vegada que els recuperam, els ambientalitzam. En aquest cas, no sé si sabeu perquè em sembla que se tapa una mica, però aquí dalt hi ha una placa solar que el que fa és que pou automàticament, per tant, aquestes piques sempre tenen aigua, i després a cada pica li hem instal·lat una rampeta perquè no s'hi morin aus, que sobretot en l'estiu, quan els punts d'aigua van escassos, el que fan és baixar en picat, i si se banyen les ales després no poden sortir. Això també ho fem a safaretjos, per exemple. Nosaltres el que volíem era tenir punts d'aigua permanents perquè a banda del bestiar també puguin abastir tot tipus de fauna silvestre, i per arribar a tot tipus de fauna silvestre també fem les piques aquestes petites que veus aquí, perquè eriçons i tortugues, per exemple, o espècies més petites puguin accedir també a veure en aquests aljubs ambientalitzats. Fem analítiques de terres a totes les finques amb acord de custòdia. Cada any els pagesos i pageses decideixen a quines tanques fer analítiques de terres. Normalment trien aquella tanca que no va gaire bé per saber què està passant a nivell de sòl, per també després poder fer accions més dirigides a la necessitat que hi ha en aquella tanca. Tenim en aquest cas assessorament d'una persona externa que fa cromatografies, que abans també sortia quan Anna Digon ho ha fet, que fa propostes també a l'hora de poder millorar la fertilitat del sòl d'aquestes finques. Aquí una altra foto d'elements lligats a aigua. Moltes feines també han estat recuperar de cases, de llocs que tenien les canals ja rompudes o que no se dirigien a la cisterna, recuperar canalitzacions lligades en llocs perquè poguessin captar el màxim d'aigua
d'aigua de pluja possible. I aquí una altra fotografia també lligada en el pasturatge dirigit de bestiar. Abans ho comentava, amb un pastor elèctric hem fet, hem pogut ajudar a moltes finques perquè puguin provar i la veritat és que està sortint molt bé, les experiències que estem fent, els pagesos estan molt contents, pagesos i pageses, i la veritat és que poden dir que el que ha explicat Nana Digon ho estem duent a la pràctica a Menorca i funciona tan bé, que a vegades amb agricultura regenerativa el que veiem és fotografies de moltes altres bandes, no? I sempre penses, però això funcionarà aquí o no funcionarà aquí? Sí, funciona. És cert que s'ha d'adaptar, com tot, vull dir, a vegades duim experiències de fora i s'han d'adaptar, però sí que funciona. Viabilitat econòmica, diversificació de productes, planificació i comercialització, crec que és molt important treballar en aquest sentit amb pagesos i pageses, perquè la comercialització sempre ha estat una de les coses que no hi han hagut de treballar molt, no? Sobretot les finques que se dedicaven a producció lletera, perquè te venien, te cobraven la llet i tu no t'havies de preocupar de res. Però, clar, estem plantejant reorientar, diversificar les produccions i se'ls hi ve de cop una feina de comercialització o d'haver de planificar, no? Per exemple, amb els vents, si tots els vents surten a la vegada, hi ha un embòs i després has de vendre els vents per davall del preu que s'hauria de vendre dignament, no? Per tant, en aquest sentit, si se planifica bé i podem distribuir la venda dels vents al llarg del temps, doncs millor. I tornen a sortir els llegums. Sabem que és complicat. De fet, hem estat xerrant amb productors i productores de Mallorca per veure com... perquè allà hi ha finques que en fan també i nosaltres pensàvem, hem de veure com poden salvar aquestes dificultats que tenen els llegums. És cert, duen més feina i a més en terra amb molta pedra és complicat. És complicat, però no impossible. Així que nosaltres seguim posant els llegums perquè creiem que pot ser que ha de ser un dels productes que ens ajudi també a diversificar aquestes produccions. Això, diferents accions que hem anat fent, per exemple, aquesta la vam fer durant el confinament, que van facilitar la venda directa i els pagesos i pageses de les finques amb acord de custòdia van repartir a domicili a les cases i vam estar fent difusió de tots els productors i productores que estaven repartint. Fèiem degustacions, tastets, etc., perquè creiem que per arribar a la gent a través dels productes els han de provar. Vull dir, després tenim la xerrada de Menorca gastronòmica. És importantíssim que la producció de Menorca, en aquest sentit, amb aquests valors ambientals darrere, formi part del producte bàsic de la gastronomia i de restauració de Menorca. I després, per exemple, també per Nadal, el tema de cistelles i diferents accions de conservació. A nivell de conservació, i aniré un poc més ràpid, conservació i recuperació ambiental, com vos deia, totes les accions que desenvolupam en el programa, el que intentem és que tinguin aquest benefici també ambiental. Per tant, com podem saber si les accions que estem fent estan contribuint o no estan contribuint, no? Nosaltres, en el principi de tot, quan signem un acord de custòdia, fèiem un inventari botànic i ornitològic de totes les finques. És cert que és una fotografia que ens dona, però és una fotografia que, a banda dels valors botànics i ornitològics, també tenim un mapa d'hàbitats, ho fèiem amb l'OPSAM. El mapa d'hàbitats també ens serveix per baixar la informació a les finques i això les finques també ho agraeixen perquè al final és una informació que després tenim en sistemes d'informació geogràfica, els tenim tots centralitzats
mos poden donar, mos faciliten molt la feina també. En voluntariat feim bioindicadors, seguiment de bioindicadors, feim seguiment a diferents finques i ho feim, sobretot són papallones, els necròfags i després les plantes, feim transectes, etc. Algunes de les accions, per exemple, abans sortia de les franges de flors, no? Estem en algunes explotacions recuperant franges de flors, ho feim a vegades en voluntariat agrari, així implicam a la gent. La fotografia de baix, per exemple, hem recuperat corrals de figueres. Les figueres aquest any ja duen uns quants anys que s'estan morint i aquest any el que vàrem fer va ser també fer compra de figueres per poder substituir aquelles figueres que s'han anat morint a diferents finques. Més coses. Capacitació i lideratge, formació, assessorament, comunicació, per nosaltres és fonamental. Estem demanant un canvi, una reorientació, per tant s'ha de donar suport en aquesta reorientació i treballar amb ells i elles, amb els productors i productores, per donar suport tant a nivell formatiu com d'assessorament, com simplement donar suport de xarxa, és a dir, no ets l'únic que ho estàs fent, no? És molt important. El tema de reconeixement social, trobo que sortirà després. Comentar aquí, per exemple, que vàrem fer-ho en l'associació del Global Footprint Network, que l'any passat vàrem treballar la petjada ecològica de la producció de carn de raça menorquina a les finques amb acord de custòdia. I una dada interessant que va sortir va ser que és un 60% manco la petjada ecològica que la producció de carn a l'estat espanyol. Per tant, el que comentaven abans de que la gestió que se'n fa quan se produeix la carn és molt important, perquè no té la mateixa petjada una carn industrial produïda a una d'aquestes macrogranges que ara estan tan de moda, no? que una carn produïda en una explotació que fa pràctiques responsables. Fer informacions, el seminari, aquí dalt, per exemple, hi ha Ságora, un acte que vàrem fer fa uns anys amb una exposició, ho van lligar a un acte musical també i a un acte gastronòmic, a fi de poder arribar a la gent de maneres diferents per poder explicar els valors d'aquest sector agrari que fa les coses diferents. Més formacions. Aquí ara el que estem fent és que després de cada formació, aquelles finques que estan més interessades en temes, per exemple, ell és Natsel i ens ha ajudat a fer biopreparats per fer front a plagues, etc. Després fa assessorament particular a cada finca. I aquí l'hem passejat un poc per tot. I després el que vos comentava de implicació social, no? És poder fer jornades de voluntariat, Ságora, per exemple, que vam lligar una exposició de com el programa de custòdia agrària se lliga amb els objectius de desenvolupament sostenible, que està amb implicacions a tots els objectius, que a vegades la transversalitat aquesta que comentava, no? Les polítiques, és que al final, quan xerram d'alimentació, realment existeix aquesta transversalitat. I res, jo ho deixo aquí. Nosaltres el que sí que creiem és que el Camp de Menorca té futur, que a nivell de model alimentari l'hem de canviar, ha de girar la truita i hem de donar viabilitat al camp que existeix ara i que pot existir. És a dir, perquè tenim com dir-ho, hi ha matèria prima bona com perquè puguem tenir més producció a nivell local i una producció lligada a uns valors naturals. Gràcies. Me fa greu si n'estàs un poc...